podrien convertir-se en la pròxima pedania en disposar d'una entitat municipal descentralitzada. Actualment, aquest municipi, aquest nucli urbà, depèn de la capital del Baix Ebre. Avui al Connecta 10 Comarques els explicarem en què consisteix convertir-se en aquest tipus d'administració i també en quin punt es troba aquest procediment administratiu. Mentrestant, marxem cap a les Terres de l'Ebre per explicar-los altres notícies que hi ha al territori. Per exemple, Tortosa és el municipi amb més extensió de les Terres de l'Ebre. És també el que té més nuclis urbans descentralitzats del consistori tortosí. De fet, en depenen 5 pedanies. 3 d'elles estan ja constituïdes com a entitat municipal descentralitzada. Són Campredó, Jesús i Vítem. Ara, a la llista, s'hi vol sumar els Reguers, al nord-oest del centre de la ciutat. Una comissió formada per representants de l'Ajuntament i del veïnat estan treballant mà en mà per constituir la nova EMD. Roger Font, en quin punt es troba aquest procés administratiu? Bona tarda, Joan. Doncs ara mateix, en la primera comissió que s'ha fet, que és la de Constitució, una taula on s'assenten tant com representants d'aquest municipi, del Reguers, com de l'Ajuntament de Tortosa, per abordar les qüestions de competències. Volem parlar de tot plegat amb la Meritxell Roger, l'alcaldessa de Tortosa. Meritxell, primer que tot hem d'explicar què és una EMD, perquè és, en aquest cas, aquí a les Terres de l'Ebre, Tortosa és un dels pocs pobles que té EMDs constituïdes que depenen directament de l'Ajuntament. Què és exactament? Bé, Tortosa ens caracteritza per ser un municipi molt descentralitzat. Hi ha 3 EMDs, 3 entitats municipals descentralitzades ja constituïdes, i 2 pobles que són pedania. Per tant, sempre hem dit que som una ciutat i 5 pobles el que forma el municipi de Tortosa. A partir d'aquí, el fet de ser entitat municipal descentralitzada, EMD, vol dir que té més competències, vol dir que té personalitat jurídica pròpia, vol dir que té pressupost propi i que té un conveni entre l'Ajuntament i l'EMD que fa que pugui tindre directament, per exemple, escollir el seu alcalde president o alcaldessa president. Per tant, realment és un salt endavant pel que fa a la descentralització, a apropar els serveis al ciutadà. Heu fet aquesta primera comissió ja en la que us heu unit representants d'aquí dels Reguers amb l'Ajuntament. Què és el que s'ha abordat en aquesta primera comissió? Bé, el que hem fet ha estat constituir la comissió, que és la que acabarà determinant quines seran les competències que assumirà el Reguers. Dintre de les EMDs que tenim al municipi tenim models diferents, per exemple l'EMD de Jesús, que porta des de l'any 94 i per tant té una història molt més gran, amb més població i té més competències que no les altres 2 EMDs que són més petites, o ara la del Reguers, que esperem que quan se constitueixi que doncs, realment també serà la més petita de totes, i per tant això suposarà que ells han de decidir, bé, hem de decidir conjuntament, però hem de partir de la voluntat del poble de què és el que volen ser i per tant quines competències se volen assumir i gestionar des d'aquí el Reguers. Alcaldessa, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe al Connecta 10 Comarques. Volem parlar també amb la que és alcaldessa designada d'aquí del Reguers, que és l'Esther Ester. Molt bona tarda. Com estàs? Molt bé, molt bona Primer tarda. Que tot, cal preguntar, suposo que el fet que comença aquest procés de designació de MD també és un sentiment per al poble, per la gent que viu aquí al Reguers i que ara tindrà una administració diferent a la que era fins ara, no? Com més independent a l'hora d'elegir qüestions de poble. Home, per descomptat, per al nostre poble penso que serà la clau per a poder tindre un futur en millors condicions. Jo penso que és un encaix important tindre el que volem ser, ja ho ha dit l'alcaldessa a nivell de poble, i transmetre-ho a Tortosa perquè ens escolte. Jo penso que des de la part del Reguers la gent ara potser encara no coneix molt bé com està el tema, però poquet a poquet anirem informant de la situació econòmica, de tots els avantatges que tindrem respecte al que tenim ara. I penso que no hi haurà cap dubte de que tothom s'hi sumarà. Quines són les competències que ara mateix més necessiteu per poder tindre aquesta independència o les que més preocupen a la població? Bueno, una de les coses més importants sempre és la gestió econòmica, poder-ho gestionar de la manera més propera possible. Està sobretot, i després bueno, que els representants del poble pues, siguin els que realment trigui la gent del poble. Molt ràpidament, i aprofitant que ara mateix estem veient just aquesta plaça que acaba de ser desmuntada d'una festa, la Festa del Rotllo aquest cap de setmana, que és una de les festes que caracteritza el Reguers. Com ha anat aquest cap de setmana? La veritat que molt bé. Dins de la gent del poble ha participat moltíssim. Vull dir, aquesta festa està garantida per la participació de totes les entitats del poble i penso que ha sigut una mostra de que la gent té ganes, de que es desperta una mica la inquietud d'anar avançant, i jo ho lligo molt en el sentiment de lo que és l'AMD i de començar a avançar cap en aquest camí. Penso que aquest diumenge ha sigut un reflex de que el poble està viu i que volem anar a més.
Moltes gràcies, Esther, per haver-nos acompanyat també directe al Connecta 10 Comarques. Primera comissió de moltes que s'espera que es vagin fent durant els pròxims mesos amb la voluntat d'escoltar el poble del Reguès i d'arribar a un acord per consensuar com finalment quedarà constituïda aquesta MD i quines competències tindrà. De fet, la decisió final, en tot cas, la tindrà el poble, el vot popular. Veurem com acaba aquesta història. Gràcies, Roger. Ràpidament, nosaltres...